El projecte d'IpiTransfer és un programa d'estils de vida estructurat destinat a gent amb prediabetis. El que agafem és els beneficiaris que venen a la consulta i veiem certes característiques com una GBA, que és una glucèmia basal alterada, entre 110 i 126, això és un dels paràmetres, o també un FinRisc de més d'11 punts. Un FinRisc és un test que és una eina validada que ens prediu el risc de diabetes. O sigui, agafem gent amb prediabetes, perquè això el que es vol és allargar al màxim possible l'aparició de la diabetis, retardar o que inclús no apareixi. Els grups són de 15 persones, els que comencem, a vegades algú, sempre hi ha algun dia que algú no pot venir, però són de 15 persones i portem 6 grups fets. Consisteix en 2 anys de seguiment, perquè hi ha un mòdul bàsic que són 6 setmanes, la sessió és d'una hora i mitja i després cada 2 mesos també fem una hora i mitja per un mòdul de continuïtat per fer el canvi d'hàbits, que és el que volem aconseguir.